Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. És Sant Jordi i, per tant, toca donar a conèixer algunes de les principals novetats literàries, com la que ens presenta el fill predilecte, fotògraf i historiador covellenc, Antoni Pineda. Històries i records al ferrocarril a Cubelles. Antoni Pineda, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, a vosaltres. Ha canviat molt l'estació de quan tu hi vivies? Moltíssim. Com és que vivies a l'estació de Cubelles i vas viure més de 20 anys? Perquè el meu pare està aquí de factor. O sigui, el meu pare estava a Sitges i aquí hi va haver una plaça vacant d'un tal Pros, que vivia a Cubelles precisament, a la plaça de la Font, i al jubilar-se aquest senyor, el meu pare va demanar aquesta plaça, simplement això. Va demanar aquesta plaça perquè la meva mare era d'aquí, evidentment, no? Però, esperem una mica. Va demanar aquesta plaça perquè la meva mare, al ser de Cubelles, va insistir. El meu pare havia fet una trajectòria molt llarga, jo et diria des de Madrid a la Zaida, de la Zaida a Poblenou, començant per Vilanova Origen, l'any 1923, com a auxiliar de l'estació de Vilanova, i llavors va fer aquesta ruta de Sant Vicenç a Barcelona i fins a Valls, fent de suplències i inclús estant temporades com la de Sitges, quan va venir aquí estava a Sitges. I per tant, aquesta vinculació evident, directa, ferroviària... Bueno, perquè van venir a viure aquí. És la que... Sí, van venir a viure aquí, sí, el pis aquí dalt. Durant més de 20 anys, com dèiem, i suposo que, a més, aquesta és l'explicació, a l'origen d'aquest llibre. Sí, això era un assumpte una miqueta així, com una mica pendent, perquè, com vosaltres sabeu, vaig fer a l'anuari del 2009, vaig fer un treball sobre el ferrocarril, que llavors hi havia part de la Junta dels Amics del Castell que deien dir, conya, podríem editar un llibre, però encara bo que no es va fer, perquè realment no vaig quedar massa content amb les dates que hi havia, veia coses que em fallaven, i vaig dir, això s'ha d'averiguar, s'ha d'investigar. Clar, això passen anys, del 2009 fins ara, fins al 19, han passat uns quants anys, però a mitjans d'aquesta dècada, d'aquesta dècada que estem acabant, vaig començar a investigar alguna qüestió sobre el tema aquest de l'estació, perquè em quedava penjat a dir quan es va construir, era un baixador, era una estació, qui la va fer. No lligava res amb el que jo havia llegit i el que m'explicaven. O sigui que recordo que quan vam fer el centenari, el 1981, el tren va estar aparcat aquí, que llavors hi havia dues vies generals i una auxiliar, que era allà on hi ha l'andana aquella, i allà van aparcar el tren per deixar passar diversos trens de llarg recorregut, no? Llavors aquest tren, el senyor Frederic Traver, em va trucar el dia abans a casa dient-me, escolta, Pineda, diu, demà tindries de venir, poguessis venir a l'estació, que faríem un reportatge sobre el tren del centenari, i tu que estàs tan vinculat, havies estat tan vinculat a l'estació, bueno, tot allò que es pot dir en aquest cas, no? I sí, vaig baixar i vaig fer fotografies del tren del centenari. Clar, aquí sostenia que aquesta estació es havia inaugurat el 16 d'abril de 1882. Això és el que jo em vaig prendre. Després vaig llegir un llibre fets uns de Vilafranca que també posava aquesta data. No sé si la van treure del que jo vaig dir o el que havien dit o el que estava escrit, però enlloc constava aquesta data. I a mi m'estranyava que aquí no hi trobéssim res que parlés de Cubelles, del dia d'aquella inauguració, i els diaris de Vilanova revisats, cap paper ni cap escrit que parlés d'aquesta estació. Això em va començar a pujar la mosca al nas, que es diria, no? I deia, bueno, aquí has escrit alguna cosa per escriure alguna cosa, però aquí falta, encara que es tornis a repetir tot el mateix, aquí falta l'essencial, saber dates exactes.
quan es va construir aquesta estació, si es van fer dues estacions, la primitiva i una altra, o es va fer sobre la que ja hi havia. Bueno, tot això és el que vaig anar averiguant. I llavors va arribar un moment culminant, i és, deu fer un parell d'anys, quan la Núria Gené, l'arxivera d'aquí, em ve amb un document on em diu que aquest terreny on estem trepitjant ara era propietat d'un senyor que no volia vendre, però que després el Francesc Gomà va dir: si no feu l'estació aquí, perquè això ja venia d'origen, el pas aquest, ja venia d'origen des del 1874, amb un estudi, d'aquests que es fan, un estudi, vull dir, no projecte, un estudi sobre... preliminar. Sí, preliminar de saber els pobles, què es podia treure dels pobles, tant industrialment com l'agricultura, igual, no? I aquesta memòria parlava de l'estació ubicada aquí on estem ara. Això, 1874, aquesta és memòria. Aquesta estació, i fa un moment m'ho estava mirant, el camí de Mart, bé, en aquest endret, bé, començaria, el camí era començat allà on hi ha l'ascensor, cap allà. O sigui, el camí venia així per aquí i continuava cap al poble, cap al camí de l'estació. Que era el camí que s'utilitzava per baixar del poble, per dir-ho d'alguna manera, a la era sortit allà on hi ha el Foix, sortia allà on hi ha el Foix. O sigui, en realitat, aquest camí, aquesta memòria em parlava. O sigui, em parlava en direcció allà, als quilòmetres que hi havia, 2 quilòmetres fins a Mas de l'Escarrer, i anava situant. I jo en seguida vaig dir: hosti, mira, ja ho tinc, aquí és l'estació, venia aquí. Però llavors, el 1877, trobem que això no s'havia posat d'acord encara per fer l'estació aquí, no, imagina't. Però el govern autoritza, ja el projecte, que un any abans es havia presentat, autoritza fer-se les estacions aquestes des de Calafell fins a Vilanova. Les altres ja estaven fetes de Vilanova per amunt, ja el projecte ja estava fet. En aquell moment, Cubelles, el 1877, es presenta, el Francesc Gomà els diu, es veu amb l'enginyer, li diu: escolta, no posant-se d'acord per ubicar l'estació aquí on està ara, perquè no l'ubiquem a 800 metres del pont de la via. El col·loquen a 800 metres del pont de la via i era una estació Cunit-Cubelles. Compartida per 2 pobles. O sigui, llavors, si tu fas la reflexió de quina distància teníem del poble allà, doncs anàvem a quasi 1,5 quilòmetres, i tenies de passar la riera, i tenies de passar pel pont, o sigui, deies, la gran dificultat, però si llavors mires més el fonament de tot això, te'n dones compte que hi ha aquí a la Noia i la línia de Puigcerdà, inclús aquí a Roda de Berà, estacions que estan 1 quilòmetre o mig quilòmetre del poble. Per què es feia això? No ho sé, m'ho imagino. M'ho imagino que es feia per descongestionar una mica, a dir, aviam, poder venir d'allò de l'Amèrica, dels indis, del fum i del soroll de les màquines, dic jo. Per no molestar, si estava tan a prop. Bueno, esclar, això realment és al revés, perquè el totxo s'ha acostat al tren. O sigui, jo diria que aquests que han fet aquests xalets aquí no poden exclamar-se perquè el tren ja hi era, hòstia. Però aquest concepte es veu que no el tenim en compte, almenys en aquest país. Perquè abans t'explicava jo que havia conegut un americà, nord-americà, que havia estat aquí a Cubelles, i a casa precisament, i aquest m'explicava les inconveniències del sud de Texas, tot aquell sud d'allà, o fins al Paso. Ell treballava al Paso, una fàbrica, una indústria que tot eren mexicans, però era indústria nord-americana, del ram textil, feien banyadors i prendes per les senyores. I aquest m'explicava que ell, per anar allà quan feia unes festes, com anava fins al nord, a Nova York, allà on sigui, baixava en cotxe o amb autocar. I et dic això del pas nivell perquè baixaven del cotxe, de l'autocar. O sigui, això m'ho explicava per allà l'any 72 o 73, i em deia a viatgers: podeu baixar del cotxe, passaré el pas nivell.
baixaven del cotxe, alguns no, passava el cotxe a l'autocar del pas nivell i llavors tornaven a pujar. Això explicat, vull dir, t'explico això com a característica d'un pas nivell d'aquella època. Molt diferent del concepte que tindríem aquí. Sí. Llavors això, doncs esclar, tota aquesta sèrie de coses em van fer bellugar per dir, tinc d'investigar, tinc de veure què trobo. I aleshores, si inicialment en el primer treball preliminar ja s'apuntava que l'estació s'ubicaria on de fet està emplaçada actualment. El que jo no sabia era que estava el pensament, el negar-se a fer-se aquí, ho van tenir molt fàcil, dir, si aquí no ho volen, jo no tinc problemes. Ens acostem més cap a Cunit. I llavors quan diuen, no, que això és massa lluny, llavors i no tenim res contra els de Cunit, feu-ne un altre. Llavors aquí és quan diu, bueno, si paguen vostès el terreny, jo faig l'estació aquí. I aleshores la gent de Cubelles va comprar aquest terreny, aleshores? Sí, va comprar aquest terreny, sí. O sigui, aquest terreny el va comprar. Però l'Ajuntament o... No, la gent. Amb l'alcalde com a... Com a primer donant, per dir d'alguna manera, per donar exemple, Sí. En noms i cognoms. Surt el llibre en noms i cognoms i la diners que van plegar. Inclús el rector d'aquella època també va plegar. També, com un veí més, òbviament. Doncs aleshores, per subscripció popular, s'acaba caient aquest terreny i aleshores... Naturalment, en aquella època pagar 80 pessetes o 50 pessetes era molt. I per tant tenien de ser tot terratinents o gent adinerada. Tinguis en compte que el 1882 a Cubelles encara hi havia 6 molins, o 5, si en quedava, o 4, no sé, però 6 hi havien sigut els 50, per tant, encara... Haurien quedat uns quants. Sí, perquè la memòria aquesta parla de pobles, que és una llàstima, que pobles... Això era una discussió que hi havia entre la línia de Vilafranca, que anava Barcelona, Vilafranca, Tarragona, i les que volien fer aquí. I posaven molts pals a la roda. Al posar tants pals a la roda, esclar, el que feia és que això, hi havia pobles com el Prat, Gavà, Sitges, Vilanova, Cubelles, Calafell, pobles agrícoles i pobles industrials, que no eren avançats, estaven hipotecats per vida per les indústries com a Vilanova. Llavors això, penso, i el que vaig llegir, per això vaig buscar també aquest diccionari, que parlo d'un diccionari amb el llibre del 1850, que parla quan parla de Cubelles, em sembla que és una col·lecció de 40 i pico de llibres, i em penso que quan parla de Cubelles parla dels molins, i parla del que es feia aquí, de l'agricultura d'aquí. El tipus de cultiu. Cony, i llavors el pensament és dir, bueno, no teníem, en aquella època tenia la seva importància, perquè això quedava mort aquí, que m'entens? I aleshores, després de totes aquestes indagacions, aquestes investigacions, aleshores es pot deduir que l'estació finalment es va inaugurar el 16 d'abril del 82 o va ser finalment una altra data? No, perquè amb tot això existeix una carta que jo vaig trobar a través... Tota aquesta documentació ja és a través de Madrid, on l'arxiver es va preocupar i l'Ajuntament, diguem-li així, de demanar perquè vingués aviat tots aquests documents. Aquest expedient sobre l'estació de Cubelles. Sí, però no en van poder portar gaires, perquè el preu ho fan valdre, no? I bé, allà ja vaig trobar una carta, la primera carta, una manuscrita a mà, bastant difícil de llegir, de l'encarregat, un tal Miralles, que aquest Miralles ja se'n parla quan es fan els ensajos del pont de ferro de la via, ja se'n parla, vol dir que aquest home, ja molts mesos abans ja estava en aquesta zona com a encarregat, o sigui, com a segon de l'enginyer, no? I aquest tal Miralles li diu en aquesta carta, amb l'enginyer li envia una carta 4 dies abans, dient-li, senyor enginyer fulano de tal, faltant 4 dies per la inauguració de la línia, a Cubelles no hi ha res de res. O sigui, m'està dient que el camí de Namart, els carros passen per sobre la via i se'n van a la platja, com abans. I ell demana, diu, ni una barraca de fusta tenim. Això a 4 dies d'aquesta data, que teòricament és la que s'hauria d'haver inaugurat. Exacte. O sigui, ni en 4 dies es fa la barraca, ni en 4 dies s'inaugura una estació. Com és obvi.
Oi que m'entens? Aquesta carta acaba de definir amb mi que la teoria que jo tenia sobre... defensava jo que aquí no hi havia estació, s'estava confirmant. El dia que s'inaugura la línia, per dir-ho d'alguna manera, comença a ser Trens, a Cubelles no hi havia estació. Llavors hi ha un altre document, que no sé si aquest document està al llibre, on ho explico, que el Francesc Gomà, que com saps és el que va fer la línia Barcelona-Valls, diu: aquesta no es farà res festiu, es farà l'inauguració, i de més invito a l'alcalde de Vilanova. Per què no s'invita l'alcalde de Cubelles? No s'invita ningú de Cubelles. Per tant, aquí passa el tren. Llavors tens de suposar que va parar o no va parar, no ho sé, és incògnit això. Si va parar era un risc, perquè tenien de baixar sense baixador, ni sense andanes, ni sense res. Però llavors jo em poso en aquella època, que també eren meticulosos, la prova és el que li fan jurar amb el contratista que fa això, que és un covellenc també, li fan jurar la Constitució de les obres aquestes. Les clàusules del contracte. Sí, per contracte, sí. Llavors tinc de pensar que, esclar, aquí no es arriesgaven a que baixessin. Si van fer la pantomina, baixar o... no ho sé, això no ho sabrem mai, no es pot indagar això. Però jo apostaria que aquí no va parar. Més, havent aquesta pica-bralla pel terreny, que encara no estava definit, i ell està inaugurant la línia, i no té una estació a Cubelles. Aleshores, clar, és de lògica pensar que, òbviament, aquell dia, com a molt, hi hauria hagut una parada protocolària, per dir-ho d'alguna manera, però... Si no hi havia ningú del poble, ni el mateix alcalde ni ningú, aquesta parada per qui era? Aleshores, el que està... Pel senyor Miralles, aquell... I aleshores, quan hi ha algun document que pugui acreditar quan és realment quan s'acaba la construcció... Bueno, llavors és per deducció, perquè al mes de febrer del 82, aquest senyor de Cubelles firma la contracte per fer l'estació. Com podia estar el 16 d'abril, també, aquí un altre punt, com podia estar el 16 d'abril feta si el contracte s'assignava al febrer i, òbviament, requeria d'un temps de construcció. Llavors, esclar, hi ha una sèrie de cartes on entre l'Ajuntament i l'altre, i gestions cap aquí, gestions cap allà, durant l'any, octubre, novembre, l'estació encara no s'ha començat. Llavors jo, per la data del termini, que és el mes de març del 83, 1883, el mes de març del 83, sí, em sembla que és el 27 o el 28 de març, què passa? Que un diu, bueno, si aquest home ha tingut de jugar amb el contracte dels 3 mesos que li donen per fer aquesta obra, tirem enrere i fem cap de Nadal per amunt, els últims dies de l'any, com a màxim els primers de l'any. I jo poso que es comença en aquella data, més o menys... Entre finals i començaments del 82-83... I acaba llavors... Cap a finals de març del 83. Però el 83, com pots imaginar, hi ha l'estació, però després com busques dates? Quins trens paraven aquí? Amb el diari Vilanova tampoc no trobo, fins al 84 no trobo que hi ha un baremo de trens, de tarifes i horaris, que parla de Cubelles. Dius, hosti, llavors què passa al 83? Esclar, estem de fer les andanes, estem de fer la via auxiliar, estem de fer les valles, perquè aquest Miralles també parla de les valles. Hi ha una discussió de les valles, si el preu, si baixarem el preu, si baixarem el preu. Molt bé, doncs tot això són les principals novetats en relació amb aquell treball original del 2009, aquest ser més precís amb les dates, haver trobat aquesta disputa per l'emplaçament, la possible data d'inauguració, que ja sabem aleshores que no era la que sempre s'havia dit, sinó que era pràcticament amb un any de retard. I bé, després hi ha una segona part d'aquell llibre, que per això ja té aquest títol d'Històries i records, que és una part una mica més personal, i fins i tot jo crec que, això va a gustos, òbviament, però sí que pot ser la que cridi una mica més l'atenció a la gent del poble, que és una mena fins i tot d'anecdotari, no? Sí, aviam... Aquesta part biogràfica amanida, esquitxada amb anècdotes que són algunes d'allò més sucoses i divertides. A mi em preguntava, esclar, parlant amb els meus nets, em diuen, avi,
Com dic, per l'amor de Déu, no, aquest llibre no és per prendre pel tren per llegir. No seria una novel·la de Stieg Larsson. Això no és una novel·la. Bueno, dic, això és un llibre per consultar, d'acord. Per si vols consultar, per consultar. Ara, hi ha una part que sí, que és per dir, agafar-la i llegir-la mentre veus la televisió i no t'agrada, si vaig dir. I aquesta part són anècdotes i acudits, que jo no sé la diferència entre anècdota i acudit. L'altre dia li preguntava al meu amic Vidal quina diferència hi ha entre anècdota i acudit. Perquè, esclar, aquestes anècdotes, n'hi ha que són anècdotes, n'hi ha que són realitats, i n'hi ha que són quasi acudit. Oi que m'entens? I això, esclar, menciono gent que suposo que no es molestarà ningú, però realment gent molt peculiar. I t'asseguro que ara jo he trobat, fora de llibre, he trobat dates molt peculiars. Per exemple, hi ha un poble d'aquí, l'Anoia, que tenen un apaiadero, ara no recordo el nom, m'equivocaria del nom perquè és un nom... I sí, aquesta estació, bueno, em van explicar, i això va ser diumenge, em van explicar que en deien, feien el dinar, un dinar anual, que en deien la pala. La pala. La pala. Esclar, això són una anècdota d'un poble, d'una població, que allà paraven, i això devia ser a principis de segle, quan aquella línia passava una màquina de vapor i tenia d'omplir aigua i s'estava mitja hora allà, tal, i cuien, es veu, a la pala, fotien dintre el forn, dintre d'això es cuien el que cuiessin, no ho sé, patates o el que sigués. I en deien, el Tiberi dels ferroviaris en deien la pala. Bueno, jo vaig indagar per internet aquesta setmana i vaig trobar que sí, i no he preguntat més, però he tingut temps. Resulta que la població aquesta, que està a 1 quilòmetre, 2 quilòmetres, 2 quilòmetres està, hi ha un restaurant que en diuen la pala. Clar, això m'ha sorprès perquè possiblement tingui alguna relació... Hi hagi algun vincle. No, la relació, com aquella relació que buscàvem nosaltres, els noms i renoms del poble, de Cal Saragossa. A Cal Saragossa nosaltres vam dir que deien va cauen els Saragossa. L'amo, si te'n recordes. Un renec, sí. Un renec. Però jo sempre he tingut el meu dubte que el Saragossa hauria d'un altre. I ara encara ho sostenc més fort. I és que Saragossa té de venir quan el 1898, hauríem de saber allà aquell quan va començar aquella casa a fer alguna cosa. Això no ho sabem. Tindríem de preguntar, alguns ho diria. De la família Marcilles o de la família Gómez, no sé, alguns ho diria. Resulta que el 1898 es fusiona el ferrocarril de la Madrid-Zaragoza-Alicante, es fusiona amb la UVB, o sigui, Valls-Vilanova-Barcelona. Llavors, és possible que en aquells moments, al fusionar-se, home, ja podrem anar a Saragossa. I em consta, perquè el meu pare hi havia anat, encara no estava casat, i ni sé si festejava, que havia vingut aquí a substituir, potser ni festejava, havia anat a Cal Saragossa allò a fer un cafè, a menjar una truita, tal i qual. Llavors, esclar, si anàvem ferroviaris, vol dir que es va posar molt de moda a Saragossa, perquè, esclar, era una novetat que aquesta línia poguessis dir ara ja anem de Barcelona, podem anar a Saragossa. En tot cas, una mica en la línia d'això de l'anecdotari que explicava, de les que sí que hi ha publicades, n'hi ha algunes que són molt sucoses, evidentment, que les vulgui llegir, que les vulgui conèixer, que llegeixi el llibre, però com a mi esmentem alguna perquè n'hi ha un, per exemple, crec que era revisor, que era tot un personatge andorrà, i que... Sí, aquest és un curiós, que té família Cubelles, el Ferran Romeu, de Ferran Romeu, li era oncle, ni més ni menys, era oncle d'ell. Vull dir... Ricard Marfany, es deia? Ricard Marfany? Sí, Ricard Marfany Guzmán, si no m'equivoco. I estava casat amb l'Àngela Romeu, germana de l'avi del Ferran Romeu. Del Ferran, exactament. O sigui, era oncle de son pare d'ell, O sigui, era oncle segon aquest, no? Llavors, jo posaria, no sé si ho he posat en algun lloc, considerava quasi com un segon pare. Penso que sí que ho vaig posar, vaig deduir. Sí, perquè vaig viure amb ell 6 mesos o 7 mesos. Vam ser un cas, que ara no ve el cas, a Cubelles, a la casa meva, i vam anar a viure amb ell.
I llavors me va explicar moltes de coses d'aquestes, i algunes que me les reservo, perquè ja són Són més delicades. molt més delicades, coses que ell sabia, perquè, esclar, un tio que vagi amb trens i aquests coneix molta gent. Coneix molta gent, sobretot si va amb els expressos i amb aquests trens que anaven a Madrid, llavors. Clar, llavors aquests expressos hi anaven gent com el Primo de Rivera, perquè explico el del Primo de Rivera, que li poso una multa. Per no dur el bitllet. Per no portar el bitllet. Per tant, tinc d'entendre que ell va agafar molta amistat. Per exemple, hi ha el cas que al camp de les Corts del Barça, ell estava dirigint-se amb una jugada, el que sigui, fes-ho així, en català, cridant, saps? I el van amonestar, la policia el va amonestar. I va dir, escolta, i ell va continuar, jo parlo el meu idioma, i s'ha acabat. I el van portar davant de la jefatura de policia del departament d'aquell. I quan el van veure, diu, què has hecho ara, Ricardo? Li va dir. Aquells dos devien quedar un pam. Clar, aquell comissari anava amunt i avall, cada 15 dies o el que fos, a Madrid, i seien a la primera. Devien coincidir al tren, òbviament. Oi que m'entens? Sí. Vull dir, són anècdotes explicades per la mateixa persona, no? I la bandera, que si és la bandera republicana o és la bandera andorrana. Aquesta està bé, no? Perquè va fer unes obres a casa. Sí. I va posar la bandera, i clar, algú va denunciar, perquè en ple franquisme va dir... Van denunciar, no? Van denunciar, li van anar a dir amb el seu cunyat, amb l'avi del Ferran, que era el que tirava el cine aquí a Cubelles, el Fernando, li van anar a dir, escolta, el teu cunyat es passa, doncs, Clar, i ell se'n va anar a Barcelona, a l'ambaixada francesa, perquè llavors, com tu saps, no sé si coneixes una mica la història, encara que eren els anys 41-42, els alemanys havien ocupat França, però no tota França. No tota França, no. La Surt estava ocupada, era francesa, i manava el general Pétain, un héroe de la guerra, de la Primera Guerra Mundial. Aquest general Pétain, llavors ell, o sigui, l'ambaixada continuava ferma pel sector aquest del sud, o sigui, el nord de Catalunya i el sud de França, diguem-ne així, Marsella, tot aquest món, fins tota aquesta zona d'aquí. La França de Vichy. Exacte, aquí van allà i l'ambaixada li va dir, no et preocupis, home, posa la francesa, perquè, com tu saps, el ser andorrà, què passa? Que el ser andorrà tenia passaport andorrà, i això puc testimoniar jo perquè li havia anat a arreglar el passaport a Andorra, en sèrio, amb el 850 que tenia, havia anat a Andorra i havíem anat a arreglar el passaport, posar-li el corrent. I llavors, clar, aquest senyor tenia, com tu saps, el copríncep és el bisbe de la Seu d'Urgell i el president de la República Francesa. Són els coprínceps. Els coprínceps. I allà, pam, li van fer, posa la bandera francesa. Doncs anècdotes com aquesta n'hi ha moltíssimes, de gent del poble, molt sucoses, i és un dels nuclis centrals d'aquest llibre, Històries i records, al ferrocarril a Cubelles, d'Antoni Pineda, que per cert, mira, ensenya-la aquí, ensenya la portada, que no la portada del llibre, que no l'he ensenyat encara. Ara. Hi ha un altre, hi ha dos puestos més, que també són llegibles, és tot llegible, diria malament, o que si no fos tot llegible, però parlo d'experiències meves dalt d'una màquina. He pujat en 3 màquines de la meva vida, pujar dalt de la màquina. El per què? I explico el per què, les circumstàncies que es donaven en un moment difícils d'aquella època, i altre ja més alegre, no? Un altre apartat important és que, com parlo de tots els homes, una mica de biografia familiar, dic, no estenem-me gaire. Aquest també crec que és una part... Els homes del carril, que els deien. Els homes del carril. I potser encara en queda un altre, no sé, queda algun altre tros també, encara no em ve a la memòria. Bé, hi ha annexos, hi ha tota mena, hi ha tota mena de documentació, aquestes biografies, el racó de les màquines explicant els diferents tipus de màquines... Sí, llavors la primera part, del 2009, va ser més petita amb l'aspecte de les màquines, perquè a més posava les màquines que jo havia conegut aquí, passaven, o esperaven. Però després vaig posar les màquines que també havia conegut, que eren de màquines de prova, que potser no eren per aquesta línia d'aquí, com la Confederació, que va ser l'última màquina important que es va fer a Espanya. Ja en l'època, diguéssim, del Franco, diguem-li, es va fer aquestes 10 màquines
la Confederació, i, bueno, es van gastar uns diners inútilment, com sempre passen en coses d'aquestes, perquè si estem fent ja les instal·lacions elèctriques, per què ens atrevim a fer una màquina? Sí, tenia una explicació. La màquina més gran, de més potència, la tenien els russos, a Rússia. No hi era ni Alemanya ni Anglaterra. I aquí es va fer una màquina, la Confederació, que era similar o tan ferma o més ferma que aquells d'allà. Clar, van fer la Santa Fe, també havien fet la Santa Fe, la Mikados, etc., tot aquest tipus de màquines, i aquestes màquines eren unes màquines que aquí sempre passaven, perquè les feien les maquinistes terrestre i marítima a Barcelona, i aquesta indústria, la maquinista terrestre i marítima, què feien? Passaven aquestes màquines de prova fins a Sant Vicenç. No anaven Sant Vicenç, Barcelona, i de volta, no? Inclús havien fet de Vilanova, o sigui, d'aquí la recta, fins a Sant Vicenç, que tot és recte, prova de velocitat, amb una màquina d'aquestes, prova de velocitat. Eren màquines molt pesades, van tenir problemes perquè els olis no eren bons per engrassats, van tenir problemes que el coc, que va ser el gran problema del ferrocarril, això no ho he explicat, vull dir, ja podria omplir, ara en aquests moments podria omplir... Fer la segona part. 10 planes, no, 10 planes més, com això que t'he explicat, aquesta anècdota d'aquell poble, no? Vull dir, que sí, el coc, abans de la guerra portaven d'Anglaterra, d'Alemanya, portaven carbó bo. No és casualitat que feia aquells fums que no es podien ni respirar i els maquinistes agafaven bronquitis i l'estació tenia de tancar les finestres, però això ja va ser després de la guerra. Es tenien d'agafar carbons d'aquí que no eren bons. De prou qualitat. Prou qualitat. Doncs res, tots aquests detalls, aquestes històries, tot aquest resseguiment de la història del ferrocarril a Cubelles, en aquell llibre, Històries i records del ferrocarril a Cubelles, a càrrec del fotògraf, historiador i autor també d'aquest gran llibre, l'Antoni Pineda. Antoni, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. I bé, la presentació és dissabte, dia 27 d'abril, a les 7 del vespre, al Centre Social Joan Roig i Piera, tothom convidat. I bé, doncs allà també... Penso que el dilluns fan alguna cosa a la ràdio, també aquí a la plaça del... A més, doncs sí, el programa especial de Ràdio Cubelles. Antoni Pineda, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens veiem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.